27 de la seva TDT. Som Notícies TVs i estem passejant per la Marina, com totes les setmanes, vostès ja saben. Avui mos toca anar a un poble entre muntanyes, un poble idíl·lic, preciós, en restos de castell, i, bueno, millor que vostès passegen amb nosaltres per Relleu. Com veuen, els pobles xicotets estem donant-nos compte que tenen moltíssima cultura i que, bueno, que tenen molt per a contar. Avui tenim per a parlar de Relleu i el senyor José Sirvent Cabot. Benvingut, ell ha sigut el pregoner i ve vestit de pregoner del poble. Com Déu mana. I ha preparat també per fer un... Per fer el bando. Vostè ha fet el bando en Benidorm? Sí. Pues ara mos fa un bando seguida, clar que sí, eh? Clar que sí. Ell li diu el male. El male, sí. El male, què vol dir? Que és malo o què vol dir això? No, perquè quan eres xiquetet, a més de dir mare, deia male. Yes. I sempre anava enganxat al faldó. Male que em peguen, i male m'ha quedat. Ja està. Doncs això és... Això es diu que estaves amarat, no? Que estaves amarat. El senyor Male, que no és mare, que és male. El senyor José Sirvent va ser el pregoner de les festes de Relleu i va ser també l'avisador d'ací de Benidorm les festes del sufragi. Sí. A veure, vostè està que ho hereta de son pare o vostè que gust de fer-ho vostè? Jo vaig entrar a treballar en l'Ajuntament en el 1977, que el que havia va caure malalt vaig entrar jo en el puesto d'ell a replegar la basura, fer bandos, arreglar el carrer si rompia la fontaneria, arreglar-li, deixar-li fer la feina feta al fontanero perquè... O sigui, humanitas, és vostè humanitas, fa de tot. El cementeri també. Mare de Déu, vostè, home, el que sé. Després feia, quan acabava la feina oficial, anava a treballar pel compte meu, a fer llenya, en fi, després duia la basura d'Orxeta també. Mare de Déu, feia bandos en Orxeta. Estem veient la foto ahí, que està avisant, això serà Benidorm, el sufragi. I vostè què li diuen? Pues tens que avisar d'esto i d'esto i d'esto. El que dic, de festes o coses particulars de vostè. Ah, sí? Sí, vostè ara mateix hi ha 4 o 5 veïns que tenen que arreglar el camí i perquè no van, per no anar vostè en casa, em diu, che, Pepe, ho male. Sí, ves a avisar. Fes un bando que demà a la nit, a les 8 de la nit, en el Saló de Camargària tenen reunió el veí dels camins des del Balàs mateixa. I ells ja ho saben i en la vila també tenien, però fa molts anys era xicoteta, jo ja me'n recordo perquè sí que ho he vist, i la mateixa flauta i tot, Santa Maria crec que vivien, sí, i bueno, va morir, ja no sap ningú més. I per exemple, si es mor algú també vostè avisa o no? No, això no. És que en la vila, quan es moria algú, anava una dona de casa en casa dient... Allí toquen el senyal de mort. No, sí també, però dic antigament. No, allí tota la vida ha sigut tocar la campana. A veure, pues, a veure si mos fa vostè un pregó. Vinga, anem a veure. De què vol? De lo que vostè vulga, del que va fer en Relleu o en Benidorm, el que vostè li vingui al cap. Es posa un poc més pa carrere, ahí, davant la... Muy bien. De què toquem? El que vostè se'n recordi. Uno d'alegria. Jo puc recordar de tot. Estan tots convidats a vindre a Relleu. Ah, Relleu, molt bé, molt bé. Eixe m'agrada. Es fa saber que estan tots convidats a vindre a Relleu a les festes patronals de setembre, tots, els de la província d'Alacant, València i tota Espanya. Molt bé, vale, molt bé. Molt bé, perquè això ens fa recordar temps antics, perquè vostès allí ho faran encara, però així nosaltres ja... Ara hi ha un altre que em vaig jubilar, ara el dia 15 de maig fa un any que em vaig jubilat. I ha entrat un altre xic. I hi ha un altre xic, té un successor? Sí. Ah, doncs jo en conec poques pobles que encara s'estili a estar, I vostè va fer el pregó o no? No, ja el fa aquell. Només vinc a Benidorm. Ah, el conviden a Benidorm i fa el pregó. Igual que ens convidaren a la vila, per fer-se de la vila, fer un pregó en 4 punts més important. Ah, nosaltres el convidem, faig a compte que està convidat. Pot ser que en arribar l'alcalde em pegui a mi un... Però que està molt bé, Pot vindre a avisar, sí, l'avisador, com antigament. Bueno, i entonces, quan vostè estava en actiu, que no fa massa,
Vivia, per exemple, l'alcalde. Bueno, doncs tens que dir que anem a llevar la llum, per exemple, o avui faltarà l'àuia perquè anem a arreglar també, tot sí, això. Sí. I vostè anava? Jo anava pels carrers, pels cantons, i anava, que demà matí llevaran l'àuia de les 8 del matí a les 3 de l'esprà. Vostè ha sigut agricultor. Jo he sigut de tot. Ha sigut ganadero, ha sigut cuiner, Mare de Déu. ha sigut tractorista. La seva dona té una mina. No tinc dona. Vaig tindre 4 i em costa la ruïna. Sí. 4 xiquets, 4 dones. No em diga. Sí. 4 voltes se separa vostè? No, tots junts vivíem. Ai, que bo. 4 dones. Ai, que bo. Això 4 és... xiquets. No, seria un senyor. Sí, això vaig a dir una cosa, José, estes dels moros que es van quedar amb Déu, si tenia 4 dones, perquè vostè li haver però va durar 6 mesos només. A les 4 dones li van durar 6 mesos. 6 mesos, i van dur la ruïna. Van fer un restaurant i tot, i li van fer un restaurant? Van fer un restaurant, el Caçador. Doncs jo crec que he anat ahí, el restaurant del Caçador, jo crec que he estat ahí. En el 82 o per ahí era meu. Van fer una companyia d'accions, de societat, i 4 dones i un home. I vaig dir, hi ha que fer feina, diu, treballes tu si vols. Vostè fixés que arreplegava la basura al poble, acabava la basura a les 7 del matí, posava a les 4 del matí, l'acabava a les 7, i me n'anava al bar a escurar el que havien deixat de nit, i ell dormint. I en tenia 4. 4, i al final ja em vaig barallar i vaig dir, senyores, dins ho fora tot. Es treballa o què? Però casa no era ninguna oficial. No. Una junta, una companyia que van fer de negoci. Però això seria una SL, una S, com es diga ara. Però, a veure, a parella de... No, de parella no n'hi havia cap, tot era de negoci. No festejava ningú? No, una que n'havia que m'agradava, no em volia a mi. Entonces, jo pensava que eren 4, però 4 amors que tenia vostè. No, 4 falcons. Que bo, boníssim. Entonces ja s'ha quedat escarmentat que no vol dona. No, de moment no podria deixar-ho ja no veure, Claro. I més si té diners, vostè, i té retes. Això... Té algun... No, hi ha deutes. Algo més tindrà, que anar 4 dones a buscar-lo vostè, ho veig molt això. Hi ha deutes. Algo tindrà. Bueno, què més? Jo, preguntar-li, vostè ha fet oli, ha plegat, oliva, i ha anat... Teniu almàssera? Hi ha una almàssera, n'havien 6, en queda una. 6? I de milagre. 6? Sí. O sigui que produïu moltíssima oliva, no? Sí. Ja ho puc dir de memòria. Figueret 1, l'Aljib 2, el Matadero 3, el senyor Leopoldo 4, el tio Rafael 5 i la Folla per Ramon 6. Bueno, això vol dir que... Sí. Hauria una barbaritat d'oliva. Sí. Jo he sentit anomenar que l'oli és molt bo, l'oli de relleu. Encara en teniu? Encara teniu oli? Sí. Molt bé. I teniu almàssera i molí? Molins n'havien 7, no en queda cap. Mare de Déu, 7 molins, però com? Sí. Seria un poble molt gran, 7 molins. Seria un poble antigament molt gran. Jo, per lo que tinc, més o menys... el que havia, el que ha viscut, i d'això haurien uns 5.000 habitants, entonces. Dóna compte, 5.000. I ara se n'han quedat en 1.000. Sí, havien uns 5.000. I quan feu la collita del blat, feu la parva també, teníeu costum? Es feia la parva. Sí. I a on? En les eres. En les eres. En les eres. De vàter, no? Sí. A millor havia una era així, i entonces la era la feien en comú, perquè el terreno era meu, però potser si el mancalet era d'un altre, dic, jo dono el mancalet a canvi de tindre dret a batre. I es feien així, en comú. Es feien machos. Sí, machos. Així només n'havien 6 o 7 eres en comú, però el resto a cada mas tenia el seu. A mi m'agradaria saber si el senyor Màlia... Vostè ha fet mai carboneres o ha fet mai coses de... Ha estat de mon pare. Sí. Que feia carboneres. Ha fet carboneres... Sí, sé que més o menys sé fer-ne. Sap fer-les. Si es presenta. No que sigui un professional, però... En els masos. Sí, en els masos o en qualsevol maset, o si vostè tenia un mancal, arreplegava la llenya. Qui em dona la llenya? Sí, arreplega-te-la. Feia el carbó i la venia, i d'ahir com vivíem de lo que tenen el carbó. Anàvem. Quina gastronomia és la típica de Relleu? De què, de menjar? De menjar, sí. Bé, ho dic, s'assustaran.
No, què mos hem d'assustar? Jo el que m'ha assustat és que vostè tinguera 4 dones. A més ja no m'ha assustat res. Ja no m'ha assustat res. Vale, no m'ha assustat res. Això ha passat a la història. Què és el que és típic? Jo ho sé, perquè jo he anat a dinar i sé el que teniu típic i boníssim, però... Però hi ha coses més antigues que avui en dia la meva germana no ho sap fer. Lo què? L'antiu, digue'm-ho. L'antiu, farinetes. Que bonis. Amb bacallà, fresol i credilla. Miques. Miques fem abuela. Miques de pa. Miques Però de pa. trosset de pa xiquetet, talles, es poses banyes un poquiu, però té que estar el pa molt dur, molt dur, molt dur. Sí, té que estar el pa. Si no, poses uns alls tendres, si no és all de batre, all sec, xafaet, ucebeta, trossets de cansalada grosa, xoricet picant, però això té que ser volta i volta. Si vols recrear-te molt, el pa el cremes. En un poquet d'oli. I què més és típic? Ara de la matança serà... No, la matança és moderna. És moderna, això és modern. Modern. Però, bueno, fareu frerols en cansalà o... Sí. En la vila es diuen frerols en cansalà, no sé, com es diran. Fresolau, estofau de fresols. Fresolà, sí. Però teniu més coses, Està oblidant-se. Està el guisau de bacallà, que és en ceba. Però teniu unes tarongetes típiques de Relleu que es fan en Daxa. Claro, això ja... Com es diuen? Fassegures. Les fassegures. Fassegures. Que estan boníssimes. Claro. Jo n'he menjat en Relleu. Però té que posar altres cosetes bones, si no eixirà borda. Claro, la mare la feia borda, la pobra. Claro, borda perquè en la postguerra tot era mort. No havia... Jo vaig néixer en el 45, del 49 d'estar ara, 49-50, des que va començar ja l'ambient a... Jo guanyava una peseta diària i governat. Una peseta diària, en l'Ajuntament? No, l'Ajuntament vaig entrar el 1977. Ah, ja estava la cosa. De Ciarrere. Ja estava la democràcia en marxa i tot, ja. Jo vaig anar a Xixona, amb el meu cosí, a pasturar. La meva feina quasi ha sigut sempre pastor. I llaurar també, fi. Pastor. Però era pastor sempre en Relleu o...? No, faro, estic parlant-li ara de Xixona, del 1955. O sigui, que anava passejant des d'esta Xixona. Sí, en cridaven, que feia falta un pastoret. Pastor, ja. Xixona, guanyava una peseta i governat. Que bé. Estan en contacte tot el dia en el camp, en la natura. Sí. És molt important perquè vostè està vermell i colorat i està guapo. Després, en l'any 55, que estava en Xixona, al final de l'any em va agarrar un dolor de l'apèndix i em van operar a l'Hospital d'Alacant, cel·la 7, el llit número 8, tenia. Ai, ho sap tot! Que graciós és, per favor. Després vaig vindre allà al poble, perquè al final del 55, o els primers del 56, ma mare va tindre l'última xiqueta, que és casada, viu en la vila, que és Teleria Mas. Ah, molt bé, faig aquí propaganda. Sí, hay que fer propaganda. Estan dient-nos que estem acabant, Josele. No, acabant de ser a les 6 de l'Esprat. De ser a les 6 de l'Esprat, diu Male. De ser a les 6 de l'Esprat. Però hi ha que dir també... Digamos, para despedirnos ya. Despedir, l'adorno de carrer antes el fem natural. Claro. Anem al riu, fem baladre, i canyes, posàvem el cantó. No salsa que d'un micrófono, cuidado. Ai, posàvem el cantó, un tauló, la donàvem baladre, després dos canyes verdes, formant un arc i 4 banderetes. Això era l'adorno. Però ja que fem altra volta. Això ja que tornem a fer. Busca a veure qui va fer baladre. Pues va fer baladre és que dona-li 90 euros migdia. Pues sí. I antes anaven de baix. Bueno, amics, ha sigut una gràcia. Una gràcia estar en vos temps. Tampoc hem acabat. Ja hem acabat. No podem estar una hora més. Mira, pues estan dient-nos per ahir 2 hores ja que estem fora de temps. Jo m'he quedat a la meitat de lo que tinc que contar. Bueno, pues fer un altre dia. No patisca. Bueno, amics, com veuen, els de Relleu donen pa molt. Hem estat molt a gust en ells, són unes persones molt amables i bueno, gràcies i moltíssimes gràcies a tots.